tinc les dues veus. Doncs vinga. Tranquil·la, Jo, si estic molt tranquil·la. Cuidao, vull dir, cuidao. Sucre verd, iceberg, com et diguis. Descansa. Et veig molt hiperactiu. Ja, és que ara ve quan trenco. Vale. Zuckerberg, sucre verd, iceberg, com et diguis. Descansa, que et veig molt hiperactiu. Millor? Programa molt musical, actualitat estrambòtica amb humor. Ja està aquí el locutor. A veure, que busco una frase així... Doncs sí, no hi ha res que em prepari... Què fa? Vinga, xato. Les reaccions de la directora. Explica'm on. Mira, per exemple, Zuckerberg, sucre verd, iceberg, com et diguis. Descansa! Totes aquestes A. Y viva la sabiduría. Motivació. Programa molt musical, actualitat estrambòtica amb humor, bruixolar, argentina... Hòstia. De moment la negació està en procés i la transacció econòmica es completarà durant les properes setmanes. I estic constipada, no? Guió editorial, fade-in, cinta editorial, bona tarda, el passat dimarts. És de juzgat de guàrdia. Avui no m'acompanya la Jasmina, que No me lo puedo creer. ha sortit a fer un encàrrec per al programa, després us donarem més detalls. I bé, ja podeu Bona connectar. tarda, sóc el Guillem i això és l'editorial. Queda clar? Sí. De la jornada de la votació i les reaccions que posteriorment en derivaria. Com sempre, des del 96.7 tindrem moltes propostes com sempre. Per exemple, tindrem, com sempre, propostes com sempre. Un altre cop. Com sempre. I finalment tindrem, com sempre, les provans, com sempre, el micro, que com sempre nos la porta. Home, ja està bé, ja està, ja n'hi ha prou. Perdó. Rafael va guanyar. No va guanyar, què dic? Eurovisió, aquesta cançó. Dona, amb aquesta no. Si hagués guanyat, mare meva. Amb la veritable, no aquesta de l'anunci. És que, què? Amb tu... Mira, però tu no començar. Exacte. Exactament. Cortet! Des de l'editorial, enganxem. Ah, vale. Doncs jo amb el que em quedo són amb els anuncis. Aquest en concret agafa cançons de diferents grups, com per exemple Lagarto Amarillo, Ace... Però jo de Coca-Cola a mi m'agrada molt el de Hoy no me puede levantar. Ostres! Un coitus interruptus. Hòstia, no fotem. Per exemple, dic natilles de none. Listes para gustar. Molt bé. Que ve de Zoril. Va, continuem. Eso se está grabando. Sí, Simba. És que... Vale. Jo, espera, per on? Espera, un segon. No, però, Laura, no, un és que segon. falta ell. Ja, però és que has dit, les has de filmar, és per gustar, i ja m'ha dit, aquí, després de l'Adrià. Sí, no, tu vas just després de l'Adrià dient listes per a gustar, llavors tu dius sí, Simba. Vale. Sí. Vale, doncs llavors faig això, vale. És que... Ah, és que potser vosaltres no ho teniu. Vale, és després de listes per a gustar, ell diu sí, Simba. És entès. Llavors vosaltres, oh, que mono. Llavors ell diu no sé què i jo dic lo del fustanet, no sé què. Vale, va.
S'ho vais a cagar, nenes. A ver qué dirás. Sí, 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 sí. Gossip. Que surt en l'anunci del perfum de Dior, una marca també... Una altra, perdó. Repetitivo. Vaya merda. Uy. Don't worry. Sí. Vale. Ja fa un any que es va anunciar que el Parc Central recuperaria els seus cines de la MAC, aquest cop de Yelmo Cines, i bueno, en teoria el proper estiu es donaria tret de sortida a les noves sales, però bueno, la realitat és que les obres ni tan sols s'han començat i ja porten un any de retard. Justament aquesta setmana s'ha fet públic que el Parc Central ja té la llicència d'obra per començar. Avui hem volgut fer una cosa diferent i per això la Jasmina no està amb nosaltres, com us deia al començament, i és que ha sortit per a veure una mica l'opinió de la gent. A todo lo que yo puedo dar y en cierto modo es lo que lo que llena de vida, llena de motivación mi vida, ¿no? Todo lo que genera el disco, la composición, la grabación, luego lo que viene a partir de ello, lo que puede transmitir el disco. En torno al disco gira gran parte de mi vida porque muchas de esas vivencias también están escritas ahí y qué duda cabe que cada disco, siempre digo que es verdad, que es como un nuevo comienzo, ¿no? Porque uno siempre tiene que superarse en cada disco, intentar evolucionar, intentar crecer, y creo que con este disco firmemente lo conseguí. Escolta, tinc una petita idea. Vale. Que, bueno, us ho comento. Pues acabem, o sigui, quan ens diguin, ara els escoltes amb tots aquests insustancials, vale, doncs entreu i entreu amb la càmera... Que es mola molt. Us parlés si marxo? Tens els carxofers. Vam fer la carxofa esportiva amb els nostres protagonistes. Ai, té tres puestos ja. Sí, mi trono. Ojo, ojo, el trono del rei, Adeu. Vagi bé. Ya nos veremos el miércoles. Pum, pum, pum. Aquí tenim el nostre gamberdo, la carxofa. Toma, colleja. Una mica d'aigua, però. Xic, xic, xic. Veus, jo ara ja entro xutat. I vosaltres esteu nerviosos. Ara entro, quasi fa l'entrevista allà. Robert, encens? Robert? Ara et sento. Robert? Què està passant? Bueno, començarem Robert? l'entrevista des d'aquí. Ara et sento. Em sents a mi? Va. Vale, doncs no et senties res. Vale. Vale, bueno, això ho podem mantenir i comencem a... Sí, i la música es sentirà igual. Sí, com que estan semblant... Vale, perfecte. Aquí tenim part de l'equip carxofero a l'espera. Bones Batiste, bones Morte. Què tal? Llic, què fas? Que todo esté a punto.
I en altres països aquest esport és molt conegut, perquè aquí a Espanya dius que hi ha molta gent que el practica, però potser als mitjans no surt, no? Com ho diguis malament no ho diré. On era? Tu què em vas dir? Una frase lliure per a tu, no n'hi ha cap de frase lliure. No. On t'havia dit que en diria? Ah, sí, lo del champinyons. Champinyons? Què és esto? Qué interesante, madre. Qué cabrón. No digo nada. Hola, locos. Batiste lleig. Jo també vull venir a la carxofa esportiva. Puc introduir-me? Hi ha una infiltrada aquí, a veure? No sé. Sóc una infiltrada que potser torno a reaparèixer. Que bonito. Avui veiem veient seccions. No penso parlar, tranquil. Em fa... em diu... Vale, ens has d'introduir alguna cosa de l'Arnau. Què li passa a l'Arnau? Que m'agrades molt, Batiste. L'Arnau està en síndrome Batiste a casa, amb febre, 39 de febre. A més, ha anat al metge. És verídic. Diu que té metge a Lleida, però... Crec que és una excusa, això, que... Ha anat a l'especialista del síndrome. Sí, als Estats Units, els millors metges. Estan fotent a caldo l'Arnau Pla, aquí. Hi ha un dia que no vinc, que ja... Això queda tot gravat, després ensenyarem al senyor Arnau. Què? Un dia que no ve i després parla dels champinyons, ja. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i fins la propera. Petons, petons, adeu. Vale, chatos, vale. Rabo. Rabo. Muy bonito. ¡Opo! Gràcies. Abans de les 6, nenes. Que comença a les 4:15, Ja, però és que primer vam començar a les 4:15 i vam acabar a les 7. Ja, però a les 7 i